Aquesta prova, Trall dels Barrancs, que neix per primera vegada en pandèmia, que això m'agradaria posar en valor. Destacar que aquest esdeveniment és molt que surt, quasi no ho teníem ni anunciat, obrim inscripcions. Un dia omplim el que és la 21 i acabam omplint en poc temps el que és la 38. Tots aquests esdeveniments que s'estan presentant formen part del que és aquest producte turístic i des de la Fundació farem un esforç per donar-li recolzament. S'emmarca, que defineix això, és la sostenibilitat. I per tant, us vull donar l'enhorabona per la manera també com organitzar aquest esdeveniment, que junta totes aquestes virtuts, atracció turística, sostenibilitat i socialització de l'esport. Crec que us hem de donar l'enhorabona i desitjar-vos moltíssima sort. És una iniciativa que té a veure, efectivament, com ja s'ha dit, amb l'esport, amb les ganes de competir, planteig i tenir una experiència inolvidable com serà aquesta Trall dels Barrancs. Gràcies.